Al principi de la primavera, i gràcies als vents, la terra dels arrossars, sostreta del líquid element que la recobria i amarava fins a les entranyes, resta eixuta formant terrossos lluents al pas del tall de la xarruga. L'eixutesa de paraules que genera la visió dels arrossars a l'hivern és estimulada aquí i allà per les fragàncies de tota mena de flors que engalanen els anomenats carrers, patis, en altres contrades, de la més petita i modesta fins a la més gran i ostentosa llar. La primavera es va obrint pas amb l'enorme desplegament de la gran diversitat d'espècies de plantes de flor. Comencen a florir els allets, omplint de color els jardins de les cases, i l'aroma que desprenen desperta els sentits ensopits per la cruesa de l'hivern i fa conscient que l'aire ja fa olor de primavera. A les vores de les séquies i als marges dels arrossars, arrenglerats, els lliris blancs, grocs i morats formen llaços de setí. Els narcisos, jacints i tulipes creixen als jardins i cosiets. Els llessamins, de flors blanques i perfumades, embolcallen les tanques i murs dels horts i de les cases. Les violes blanques, púrpures i roses obren les seves vistoses flors a ple sol, desprenen intenses fragàncies. Les gardènies i les hortènsies més delicades s'esguarden del vent i del sol, cada cop més calent, arrecerades sota els rafals i nodrides pel tou de garrofer. Les calèndules, de vistós color groc i carbassa, flors cicatritzadores de ferides i cremades i vianda d'amanida per a taules selectes, desprenen una olor picant i àcida. Els geranis, per ser una planta rústega i soferta, s'anomenen també gitanetes. Es presenten amb flors simples, amb 5 pètals, semidobles i dobles i d'infinitat de colors vius. Les grans mates de les senzilles margarides guarneixen els jardins i els interiors de les cases. Però són els rosers, en forma d'arbust i enfiladissos, d'infinitat de classes i mides, els que presenten les flors més variades i perfumades, disposades en poms i cobrint parets, murs, tàpies, troncs d'arbres o formant arcades a les portes i finestres, despleguen per tot arreu una immensa vistositat i recorden que no és fruit de l'atzar que hagin estat la flor sagrada de nombroses deesses consagrades a l'amor i a la bellesa. Catifes de roses de tots colors, amb olors que recorden l'aroma del te de les Índies i d'essències llunyanes. Però si les roses donen bellesa i vistositat a les terres del delta, la que fa més olor, la que omple els esperits, és la tarongina, o flor dels tarongers, que poblen els horts. No és d'estrany que passejant a la nit pels carrers de la Cava o Jesús i Maria, per un instant el seu perfum et capgiri l'enteniment i provoqui una inspiració tan profunda per perseguir i atrapar el teu esperit i fer-lo circular per venes i artèries. La primavera arriba i els ocells que han hivernat a la plana del Taika parteixen amb gran revolada i enormes cridadisses cap a altres indrets del planeta i deixen pas a altres espècies com les orenetes que de mica en mica van poblant les acàcies a punt de florir. La primavera és l'aigua i el verd dels arrossars. És la font de la vida que neix de la letàrgia de l'hivern. És temps de revifalla i a la vegada que els arbres nus s'omplen de brots de petites fulles, els cors s'enlairen, meravellats per la força joiosa de la natura.
L'aigua brolla dels canals, abeurant continuadament els arrossars. Les granotes comencen a trencar amb el seu incessant raucar la silenciosa nit. I és als capvespres i a les nits, quan la lluna plena es mira presumida a l'immens mirall del taic, on els tènues brins d'arròs brodats abrigallen l'arrossar i li donen vida.